imatges com les que hem vist són preocupants. I a qualsevol persona demòcrata li deuen de preocupar. En consecuencia, el Gobierno de España hará frente a cualquier forma de violencia y garantizará la seguridad. 8 detinguts i desenes de ferits és el balanç de la segona concentració en suport a Rapel Pablo Hasél a la ciutat de València, una concentració autoritzada i, per descomptat, legítima en virtut, ja saben, de la llibertat d'expressió que deriva en aquestes imatges que estan veient. De moment, no hi ha reaccions a aquests disturbis que es produïen a nit a la ciutat de València per part de la delegació del govern. També hem volgut sumar la veu de la delegació del govern avui al programa de l'Aventura, però han declinat la nostra invitació. Sí que hi ha una notícia d'última hora, un anunci que han avançat els informatius d'esta casa, els informatius de Punt Mèdia, perquè s'ha anunciat que s'obre investigació per veure què va passar, com va ser de proporcionada o de no proporcionada la càrrega que hem vist, que acabem de veure aquestes imatges. I dimarts que ve, Glòria Calero es reunirà amb la cúpula policial. Pregunta, per exemple, a Miquel Ramos, suficient? Anem a veure, jo trobé a faltar la delegada de govern així, en el plató. És que a mi que vinga la dona a donar rodes de premsa amb l'única informació que li proporciona la policia, me pareix que la ciutadania i la delegació de govern, malauradament, sempre n'està molt lluny, perquè sempre les explicacions són les mateixes, i a més a mi me crida molt l'atenció una cosa. Justet, ara el mes de febrer fa 9 anys de la primavera valenciana. Recorde el PSOE la canya que li va pegar al Partit Popular per les càrregues policials. Lo d'ahir no era molt diferent a les càrregues policials que van veure fa 9 anys. Evidentment, jo crec que no fa falta ser molt intel·ligent per a interpretar que els fets que se van produir a la ciutat de València ahir, que tots hem vist en milers de vídeos, són absolutament desproporcionats. Absolutament. És a dir, n'hi ha porrades i colps de la policia càrregues quan la gent estava aturada, encapsulada, i no hi havia manera d'escapar d'allà. És a dir, està totalment fora de lloc. I així, a mi la meva pregunta és, si les persones que estan preparades, entrenades i obligades a mantindre l'ordre públic el que fan és provocar violència i provocar una situació de pànic, com es veien ahir en les cares de tots els manifestants que estaven allà atrapats, doncs no sé jo quina funció té o què s'hem perdut així. Per això trobo a faltar a la delegada de govern cara a cara, així, a explicar-nos a totes i a tots quina és la seva funció. Si és només reproduir el que li diu la policia o té alguna cosa a escoltar, com a mínim a escoltar, a lo que li ha de dir la ciutadania. L'he convidada, ja vos avancé que sí que escoltarem la veu del sindicat majoritari de la Policia Nacional de Jupol, a qui entrevistarem de seguida. Una concentració pacífica que acaba amb 8 detinguts. Estan declarant des de les 7 de la vesprada a la ciutat de la justícia de València. Carolina Salvador, i l'eixida és imminent, sembla. Sí, Marta, sembla que aquesta eixida és imminent, els ho contarem en directe. Quan isquen aquestes persones detingudes, van ser detingudes, esta vesprada han passat a disposició judicial i estem pendents que isquen de la ciutat de la justícia. Després de declarar, els contem també que la policia va agredir a diversos periodistes, alguns d'ací de la casa. En concret, la policia va colpejar una companya periodista del magazín de la ràdio d'Apunt. Amar Segura ja estava allí fent una connexió en directe explicant el que estava passant en les protestes quan enmig de la connexió s'escolta com un policia la colpeja. Faltaven pocs minuts per a les 8 de la vesprada i aquesta agressió es va poder escoltar en directe. Mar. Segons les xifres oficials, ahir va haver una desena de persones ferides, entre elles també el diputat de Compromís, Carles Esteve, qui també va ser agredit pels antidisturbis. Així ho explicava a Punt. El mateix policia que me diu passa per ací, que se me veu perfectament dels braços alçats, en girar-me i creuar el cordó, ve per darrere i me pega, no? I se coll de porra en les cames. La valoració que jo faig és que va començar en una agressió no motivada per part de la policia. La manera de contindre aquestes agressions puntuals va ser totalment desproporcionada per part de la majoria de la policia. Són les declaracions d'algun dels agredits. Preguntem a Sebastián Gómez, secretari provincial del sindicat Jupol, el sindicat majoritari dins del cos de Policia Nacional. Bona nit.
Buenas noches, le hablo en castellano porque me consta que no lo acaba de entender bien el valenciano y no quiero que nada se nos escape. Permítame que le sea muy directa. ¿Se excedió la policía en su actuación de anoche? Buenas noches, pues desde nuestro punto de vista, como ya hemos venido diciendo desde esta mañana, desde nuestro punto de vista no se excedió para nada. Si luego se abre una investigación y hay casos puntuales, pero la actuación general de la policía en ningún caso fue desproporcionada. Acabamos de escuchar las declaraciones del diputado Carles Esteve, que recibió un porrazo. Asegura que la actuación policial no estuvo motivada por actos violentos de los manifestantes. ¿Qué le contesta? Pues le contesto que la policía interviene y carga cuando la manifestación se vuelve violenta. La policía nunca, en ningún caso, carga cuando una manifestación es de forma pacífica. Cuando la manifestación se vuelve violenta es cuando la policía interviene y ejecuta pues, la disolución de la concentración o de la masa. Señor Gómez, se llevó un porrazo también una compañera de esta casa, Mar Segura. ¿Cómo se explica esto? ¿Agresiones a periodistas? Pues se explica en que cuando la policía recibe orden de disolver una concentración, una manifestación, interviene en todo lo que tiene delante. O sea, ante la violencia y ante la situación de estrés que se vive, lo que no se puede exigir es que encima a lo mejor es que esas personas estaban donde no debían, porque antes de una carga siempre se avisa. Entonces, lo que ocurre muchas veces es que cuando se enciende el foco es cuando se levantan las manos para que salgan en la pantalla como que no están haciendo nada. La realidad es que cuando se empieza la carga hay unos empujones previos, hay un intento de ruptura del cordón policial, hay un lanzamiento de objetos contundentes. Todo esto es así. Y por mucho que se quiera decir que no, y por mucho que se quieran mostrar imágenes cortadas al efecto o enfocadas en cierto momento, las cosas no son como se están diciendo, en ningún caso. Les imatges li assegura que no estan tractades de ninguna manera, que són les que hem pogut recollir des de les càmeres de punt i també les que estan a les xarxes. Em deia, siempre se avisa de una actuación policial. ¿Cómo es ese procedimiento? ¿Cómo es ese protocolo? Por ejemplo, ¿cuándo se empiezan a lanzar pelotas de goma? ¿Qué tiene que pasar? Pues eso está establecido en los protocolos de orden público y además las órdenes, por ejemplo, de lanzamiento de pelotas de goma se dan en último caso, es el último medio a emplear y siempre bajo las órdenes del jefe del dispositivo. En este caso se empieza con una disolución con las defensas a disolver la masa porque, insisto, empezaron con empujones, empezaron con lanzamientos y empezaron de forma violenta a querer romper el cordón policial. Ustedes se han concentrado delante del Ayuntamiento de Valencia, han pedido la dimisión hoy de Ribó, del alcalde Ribó y también de la vicepresidenta Mónica Oltra por sus palabras en contra de su actuación, de la actuación policial que usted está defendiendo. ¿Se sienten solos ante situaciones como la de ayer? Sí, bueno, esto es como ya he dicho en otras ocasiones, esto es el cuento de siempre. Los verdugos se vuelven víctimas y las víctimas se vuelven verdugos. La realidad es que cuando una manifestación, una concentración, el ejercicio de la libertad de expresión es pacífica, nunca se producen miles al año aquí en España, nunca se producen cargas policiales. Las cargas policiales solo se producen cuando esas concentraciones se vuelven violentas. Y esa es la realidad. Lo que es un despropósito es que representantes públicos de todos los ciudadanos vengan a decir que la policía es la que incita la violencia con actuaciones desproporcionadas cuando no lo son así. Insisto, si hubiera un caso concreto de desproporción, no dude, como ha pasado en otras muchas veces, se investigará y se sancionará al funcionario que corresponda y eso es así siempre. Pero lo que no nos vale es que se haga unas acusaciones falsas, se viertan este tipo de declaraciones cuando no son para nada reales. ¿Le basta con la declaración que ha hecho el presidente del gobierno español condenando la violencia o esperaban de alguna manera que la delegación del gobierno de la Comunidad Valenciana saliera en su defensa? De momento lo que acaba de anunciar es que se abre investigación. Pues sí, una vez más echamos en falta un verdadero apoyo. Echamos en falta un apoyo más expreso y explícito de la delegada del gobierno, pero también del jefe superior de la Policía de la Comunidad Valenciana.
ya que es el máximo responsable a nivel policial de los funcionarios implicados. No hay que olvidar que hay 10 funcionarios lesionados, algunos con cortes de botellas rotas, otros con contusiones bastante fuertes, en fin, que recibir, casi que reciben más la parte que corresponde al Estado y que no está para otra cosa más que para mantener la seguridad. Sebastián Gómez, secretari provincial del sindicat JUPOL. Gràcies per estar a l'aventura. Gracias a usted, buenas noches. Primeres reaccions entre els contertulians a les paraules que acabem d'escoltar. No sé si per així, Pau, Xavi... Doncs mira, jo, escoltant-ho, dir tan clarament, tan nítidament que s'investiguen estos casos de violència i que es castiguen, el cas que ha exemplificat abans Miquel Ramos, la primera valenciana, què va passar amb les persones que es van sobrepassar contra uns xiquets i xiquetes entre 14 i 17 anys que van eixir a protestar de manera pacífica simplement per tindre calefacció a les aules, no? I aquesta frase me pareix una miqueta desafortunada de dir que s'emporten per davant allò que troben, no? Això és molt curiós que ho pugui dir una persona que és servei públic, no?, en aquest sentit. Les persones que han eixit al carrer han eixit per a defensar els seus drets democràtics i que una persona que està informat, com és el cas de la periodista que ha sigut agredida, es troba amb una càrrega tan desproporcionada, diu molt poc, no?, deixa intentar guardar la seguretat. Xavi, diuen des de JUPOL, càrregues totalment proporcionades, que s'avisen. Tu com ho veus? A veure, jo per la feina que em dedique, nosaltres, hi ha una part de la nostra feina que és reaccionar. Vull dir, fem les coses per una reacció. Vull dir, i la gent que ens coneix, el tipus de teatre que fem, el tipus de coses que fem, reaccionem. I la reacció ve d'una indignació. I clar, a mi em provoca una indignació, no ho puc evitar. Vull dir, a nivell de cos. Vull dir, jo escolto ara el que he escoltat i no veig la proporció per cap lloc. Vull dir, perquè jo no he estat en les manifestacions, però les imatges que he vist no veig la proporció per cap lloc. Aleshores, no me crea, no ho puc evitar, és una reacció d'indignació, és una reacció desproporcionada completament el que hem vist. I quan veig parlar d'esta manera de que van a investigar-se, quan ja tenim tota l'experiència de coses que no s'han investigat, i coses que s'han quedat ahí des de la primavera valenciana, vull dir, s'han passat autèntiques barbaritats. Aleshores, ja t'he dit que és una indignació. Em sap greu, perquè el tenim així a l'home explicant la visió de la policia, però no puc... Em provoca indignació, em provoca ganes de fer coses sobre el tema, per parlar d'aquestes coses damunt d'un escenari. L'actualitat és de mar a pas, ens n'anem en directe a la ciutat de la justícia de València, els ho estàvem comentant, estan a punt d'eixir aquests 8 detinguts. Adelaida Ferrer, endavant. Sí, Marta, estan a punt d'eixir aquestes 8 persones detingudes, encara no ho han fet, estan acabant els últims reconeixements del forense i, per tant, d'un moment a l'altre ja podrien creuar aquesta porta que tinc darrere meu. Mentrestant, ens acompanyen algunes de les advocades que han defensat, que estan portant el cas d'aquestes 8 persones detingudes. Adelina Cabrera, bona nit. Bona nit. Com s'ha esdevingut tot? Ens comentaves que s'han acollit al dret de no declarar. Exacte, sí. Després de totes les diligències policials i del treball que ha hagut de fer el jutjat, finalment no han prestat declaració davant del jutge. Exacte. Quins són els càrrecs que se'ls imputen? Els delictes d'atemptat i de desordres públics. A partir d'ara, què és el que passarà? Avui s'ha encetat la fase d'instrucció, en la qual es practicaran les diligències d'investigació que tant el jutjat com nosaltres proposem, i transcorregut el temps si s'obrirà o no la fase de judici. Ens comentaves que en qualsevol cas és un tema que anirà per a llarg. Sí, segurament sí. En fi, parlem de... No puc saber-ho, però segurament anys, un parell d'anys. Però, en fi, depèn del treball del jutjat. També ens comentàveu que heu estat com un parell d'hores en què no heu pogut tindre comunicació amb els vostres defensats. Des d'ahir a la nit vam estar intentant posar-nos en contacte en la comissaria per tal que s'agilitzara, que passaren a disposició judicial, i sí, n'hi ha hagut un temps en el qual no hem pogut parlar en ells exacte. I per què? Per què no heu pogut mantenir contacte?
Bueno, pel transcurs de les diligències policials i després del jutjat. A més, ells han vingut així a les 5 de la vesprada aproximadament, però no s'han posat davant el jutge fins a un parell d'hores més tard? En realitat fins a pràcticament les 9 de la nit, si no recordem malament, sí. I per què aquesta demora? Una vegada més perquè n'hi havia més detinguts en el jutjat i bueno, ha eixit així la cosa. Com estan els vostres defensats? Què és el que diuen ells? S'han acollit al dret a no declarar i n'hi haurà que veure, però per descomptat neguen totes les atribucions que fa l'atestat policial. No sé si teniu alguna informació de com han estat esta nit al calabós, com els han tractat. Estaven angoixades i nervioses, òbviament, per la situació i ens han informat també que les mesures Covid, pel que sembla en els calabossos, no han sigut les degudes, no tenien gel, hidroalcohòlic, en fi, ha sigut un poc precària la situació en aquest sentit. Doncs Adelina Cabrera, moltíssimes gràcies per haver-nos contat quina és la situació de les vostres defenses. Gràcies, bona nit. Gràcies, bona nit. Doncs esta és la situació a hores d'ara a la Ciutat de la Justícia. Com dèiem, estem a l'espera que d'un moment a l'altre puguen eixir ja aquestes 8 persones que ja avui finalment se'n podran anar a sa casa. Gràcies, Adelaida. Tornarem de seguida amb tu per mostrar aquestes imatges en directe. Tenim al plató el magistrat Joaquim Bosch. Li pregunta quin pot ser el desenllaç esta nit d'estos 8 detinguts i també un poc el desenllaç d'esta investigació sobre els fets que ocorregueren ahir a la ciutat de València. El desenllaç del procediment penal estarà en funció del resultat de les proves. Si les imputacions són per desordres públics i atemptat, caldrà demostrar que han agredit a agents de la policia i que han provocat una alteració de la pau pública suficient com per a que se pugui anar a juí en principi i després que puguen ser condenats. Per tant, com ha dit correctament la lletrada, caldrà estar al resultat de les diligències. Pel que fa a investigacions, el precedent que tenim en investigacions sobre càrregues policials, s'estan recabant imatges, vídeos, com sol acabar tot això? També tot dependirà de la prova que es pugui practicar i és una prova molt important, efectivament, les gravacions dels vídeos, que són una prova molt objectiva, més que la dels testimonis de les persones. En tot cas, respecte a l'actuació policial i al fil del que comentava el representant policial, una reflexió ràpida, que és que jo crec que per descomptat cal rebutjar sempre la violència en qualsevol manifestació, es pot i es deu protestar pacíficament. El dret constitucional és a manifestar-se de manera pacífica i mai de manera violenta. La violència mai pot justificar ningun tipus de protesta, però la resposta policial té que ser ajustada quan hi ha disturbis violents. No pot ser qualsevol tipus d'actuació policial. La llei delimita on està el límit de l'actuació policial i diu que s'ha d'actuar només en els casos en què hi hagi danys greus, immediats i irreversibles i amb criteris d'oportunitat, de congruència i de proporcionalitat. I això vol dir que mai el dany que causa la policia pot ser superior al que intenta evitar. Pel que has vist, això va passar a nit? El criteri policial, amb tot el respecte al representant que acaba de parlar i que cal agrair, que haig de donar la cara i ho haig explicat, jo no l'acaba d'entendre, francament, perquè la massa no és ninguna persona. Els delictes es cometen persones concretes. I si en qualsevol manifestació passa sovint hi ha persones que exerceixen el seu dret a manifestar-se pacíficament, no se'ls pot imputar el que fa una minoria violenta, ni més encara se pot agredir a qui està manifestant-se pacíficament. Per tant, això de que se dissol a la massa perquè la manifestació és violenta, la manifestació no és violenta, seran violentes persones concretes i la proporcionalitat té que implicar precisament aquesta actuació. T'he d'interrompre perquè anem a la Ciutat de la Justícia de València. En aquests moments s'està produint aquesta eixida dels 8 detinguts pels aldarulls provocats ahir al centre de la ciutat de València. Teníem ben pendent a la nostra companya Adelaida Ferre i a Robert Ortín. Adelaida, han eixit ja? Hola, sí, doncs està produint-se ara mateix. Ara mateix estan començant a eixir aquestes persones detingudes. De moment només n'ha eixit un i sembla que la porta s'ha tornat a tancar novament. No sabem si començaran a eixir a poc aquestes persones detingudes o eixiran tots de cop. De moment només una persona ha eixit d'ací de la Ciutat de la Justícia.
Gràcies, Adelaida. Mantenim el canal obert mentre continuem escoltant les explicacions tan interessants i que he interromput del magistrat Joaquim Bosch. Disculpe. També jo no em vaig a pronunciar sobre si les càrregues van ser proporcionades o no, però el que crec que no és proporcionat és dissoldre per la força policial manifestants que estan actuant de manera pacífica perquè una minoria estiga actuant de manera violenta. La policia el que ha de fer és garantir el dret de manifestació dels que l'estan exercint correctament i actuar contra els que estan actuant de manera violenta i cometent delictes. En tot cas, Marta, jo crec que és important remarcar que no sols cal rebutjar la violència de qui es manifesta de manera indeguda, sinó també cal recordar que les forces de seguretat actuen en nom de l'Estat i moralment és encara pitjor que l'Estat actuï més enllà de les seues pròpies lleis i amb tots els instruments i la força que li dona a tota la societat i per tant no es pot acceptar que hi hagi desproporció i me pareix lògic que quan hi ha situacions, denúncies concretes, el cas de la càmera o la periodista d'Apunt o qualsevol altres casos, s'han de retre comptes i amb transparència la delegació del govern té que donar resposta a totes les qüestions que se li plantegen.